sis administradors no ho varen acceptar, no ho varen acceptar per qualque cosa. El que sí que és vera és que aquesta situació, primer em sap greu, com a mallorquinista em sap greu, no? Perquè això és un altre lío més que no hauria d'existir. I a vegades a la vida te toca perdre i ho has d'acceptar, i a vegades a la vida pues, has de demanar una mica el teu, també ho vull bé. Però aquestes posicions que se fan de tan radicals, com a mínim que no me parlin de mallorquinisme. És fàcil, però ha estat 2 anys i ningú l'ha comprat. I és molt fàcil per això. Però ningú li ha fet cas, eh? Això és la veritat, eh? Partint d'aquí. Partint d'aquí. Molt bé. Ara jo recordaré com arrencam nosaltres. Nosaltres arrencam amb una auditoria de menys 75 milions d'euros. 75 milions d'euros. Vol dir el Mallorca, totalment arruïnat, aquesta junta que m'ha entrat, aquests nou propietaris que hem entrat aprovant una deuta de quasi 16 milions d'euros. Jo no sé a on hem de posar tot bé, a tapar o a fitxar. Com és possible que nosaltres comencem una temporada sabent que hem de perdre 15 o 16 milions d'euros? El Mallorca tenia per vici passar-se bastant amb aquesta idea, amb aquest concepte, que fa pressupost a l'ordre de 50 milions d'euros i n'ingressava 28 o 30. És a dir, que escolta, aquestes festes d'aconseguir 2 o 3 puestos més de la classificació cap amunt no te compensen la ruïna que té el Mallorca damunt. És que el Mallorca està pràcticament a dins una ruïna. Si no aturam aquesta hemorràgia, si no aturam aquest forat que hi ha, és impossible. És impossible subsistir. Aleshores, el que hem fet és això, és intentar equilibrar aquest pressupost. Allà on tots els professionals cobrin, i cobrin bé. Si aquest any nosaltres som capaços de quedar a primera divisió en dèficit zero entre el que hem entrat i el que hem gastat, i mica en mica anem sortint d'aquest concurs i són complidors en totes les coses, són capaços també de crear un futbol formatiu estructurat i ben ordenat de cara sempre a alimentar el primer equip, això és molt important. L'èxit més important és consolidar aquests 3 o 4 futbolistes que han passat en el primer equip. Això té un valor incalculable. Primer, pel crèdit nostre, que vam entrar dient que volíem potenciar aquesta àrea de futbol formatiu. I després, a nivell econòmic i a nivell deportiu.